Els Tres Tombs de la ciutat de Barcelona representen una tradició d'aquelles més fermes, amb el qual és en el món del cavall que va ser motor de la societat d'aquesta ciutat. Soc Jordi Joan Alsina, president de la Federació dels Tres Tombs de la ciutat de Barcelona. Des de fa més de 600 anys, a la ciutat de Barcelona, els Tres Tombs es celebren la setmana després de Sant Antoni. Es feien tres tombs, tres voltes, o al voltant d'un poble, o al voltant d'una ciutat, o al voltant d'un tros, demanant a Sant Antoni. El primer tomb era per la salut de l'animal, el segon perquè mai manqués la feina o poguéssim llaudar tranquil·lament o poguéssim conrear, i el tercer doncs, era perquè no hi haguessin malabaranys, no hi haguessin ni tempestes, ni guerres, ni res, perquè penseu que en temps de guerra primer s'enduien l'animal i després, si calia, s'enduien el noi. Els més antics de tot Catalunya és Igualada, des del 1822, i els segons més antics és Barcelona, des del 1826. Però clar, ens remuntem a la Barcelona antiga, abans de l'annexió de les viles properes, com pot ser Sants, Sant Andreu, que també ho estan fent, també ho feien a Gràcia, ho feien també a altres indrets que en aquest moment ja no es fan. Els Tres Tombs, al llarg de la història, ha tingut, com totes les festes tradicionals i populars, els seus alts, baixos i el que corresponen. En mica en mica s'ha anat recuperant tot el que era, diguem així, la cultura del cavall, i ara, avui en dia, gràcies als Tres Tombs, a tot Catalunya i fins i tot a la ciutat de Barcelona, hi ha més cavalls registrats que a finals del 1970. Per tant, els Tres Tombs ha servit també per recuperar la ressequina i la tradició i cultura cavallar. Sant Antoni Abat, diu la llegenda, que va venir a Barcelona perquè el governador el va cridar. I quan va arribar a la platja es va trobar amb un porquet. I per això sempre veieu les imatges amb un porquet. Alguns diuen que no era un porquet, que era una truja. No ho sabem. I amb l'afició als animals i que la filla del governador va ser curada, es beneeixen els animals i tenia molta afició. Soc Carles Arrufat i Major, rector de Sant Antoni Abat dels Escolapis de Barcelona. De la mateixa forma que quan van a missa, demanen una benedicció al capellà, veuen que un animal que l'estimen molt, si el capellà li tira aigua beneïda, queden més contents i satisfets. Cada año pues bajamos a San Antonio a bendecirlo porque nos hace gracia. Ella es Ainhoa, es mi nieta mayor, yo soy María y él el Truski. Yo me lo saco mucho de casa, por eso no se asusta. Y bueno, y hacer una cervecita también. Yo me lo llevo porque no me gusta tener un animal ahí encerrado en casa. Entonces, bueno, yo salgo a la calle y me lo llevo, menos a trabajar. La trobada dels Tres Tombs pels animals és potser el reconeixement a la seva tasca i a la feina que porten a terme. Que potser tot l'any estan tancats, els veiem passar, diem, que bonics, que macos, no? Però clar, que puguem veure de la ciutat de Barcelona, poder passejar cavalls, amb el qual la importància que havien tingut el que era el cavall a la ciutat, tant al Born com al Port, com a totes les obres que es feien en aquell moment. Us imagineu la quantitat de mules que es van fer servir en el seu moment per començar a basar la família? Doncs clar, avui se'ls fa un reconeixement, però important, vers amb ells.